Bon dia a tothom, una jornada més. Donem la benvinguda a la coach i programadora neurolingüística, Joana Coll. Molt bon dia, Joana. Bon dia a tothom. Avui estem contents, No sé si és que venim una mica regenerats de les vacances de Setmana Santa i estem com amb una altra onda, no? Sí, amb una altra energia. Sí, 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 energia d'avançament, de... no sé, com d'anar cap endavant, eh? Sí, i a més, el tema d'avui va una mica més rodat que mai, perquè és com ser més productius a la feina. Sí. Uah, sí. I jo, temazo. Sí, temazo, perquè, clar, m'ho pregunta moltíssima gent, és una de les parts que també a vegades treballo, i és molt interessant entendre que la productivitat es pot aprendre. Perquè hi ha com una mena de creença col·lectiva que o ets productiu o no ets productiu. I té que veure molt amb la gestió del temps i, sobretot, amb la intenció de per què fem el que fem. És a dir, a vegades omplim l'agenda massa, perquè creiem, no?, que hem de fer tot allò. Llavors, aquí entraria el primer concepte clau a l'hora de ser més productiu. I és saber diferenciar el que és urgent de lo que és important. Buah. Que no és el mateix, evidentment. Buah, doncs vinga, explica, perquè aquí em sembla que ja és tan fàcil confondre aquests dos conceptes. Sí. Urgent i important. Clar. Què seria l'urgent? Allò que no pot esperar. L'urgent és allò que tinc que fer avui, sí o sí, i que és clau. Llavors, bueno, pues hem de fer una llista de lo que és urgent durant la setmana, evidentment. I després l'important és tot lo de més. Hem d'arribar allà, però potser tenim un espai més ample, potser podem gestionar el temps d'una altra manera. Què és interessant? Quan tens clau aquests conceptes, no fas tants apagafocs. Què seria l'apagafoc? Estar contínuament improvisant, revisant, descarguem molta energia i gastem també molta productivitat solucionant coses que potser no hem parat a gestionar de la millor manera, que és una conversa ara amb algú, tornar a dir tres vegades el mateix, potser pues, tindré que quedar-me mitja hora més tard perquè, clar, tinc que acabar alguna cosa perquè no està ben gestionat. I, clar, un apagafoc, evidentment, té que ser-hi, perquè la vida és flexible i hem de ser molt flexibles. Però hem de fer la llei del Pareto, és a dir, 80-20, 20 és l'important, 80 és el de més, i deixar un 10% per la flexibilitat. Això seria l'agenda perfecta. Llavors, a partir d'aquí, espaciar les tarees en relació a l'objectiu. No treballar perquè sí, treballar en base a petits objectius. Quin és l'objectiu de dilluns? Doncs aquest objectiu és arribar a assolir això. Vale, aquest és el meu objectiu. Quin és el pla d'acció? Bueno, tinc que fer tal, tal, tal i tal. Vale, d'aquestes 5 coses que tinc que fer avui en la meva jornada laboral, què és urgent? La primera i la segona. Bé, on les agendo? A la primera part del dia, no? Vale. I l'important, les altres 3. On les agendo? Les deixo per darrere perquè potser després, si no acabo, em puc permetre deixar-les per demà. Sí? Això sembla molt fàcil. La teoria és superfàcil. Tenim el problema és passar-ho a la pràctica, Joana. Tenim moltes eines. Hi han agendes que avui són planificadores fantàstiques on ja te demanen l'objectiu, ja te diuen com gestionar el temps. Tenim aplicacions, qui sigui més digital, que són brutals. També ens ajuden moltíssim a gestionar les petites tarees del dia. I després el més important, agafar un espai per la reflexió. És a dir, per poder jo començar dilluns de la millor manera, em tinc que potser invertir, un temps, que si no vull que sigui el cap de setmana, potser té que ser divendres a la tarda, però tinc que invertir un temps en fer la planificació. Perquè no pot ser in situ, diguem, no? No pot arribar el dilluns i fer la planificació el mateix dilluns. No sortirà bé. No, perquè tenim que fer la reflexió primer, les que hem dit, què és urgent, què és important, què recau més temps, què necessita menys temps, quin és l'objectiu d'aquest dia o d'aquesta setmana, cap a on vaig, què vull aconseguir, què és allò que puc estalviar, potser aquella conversa no cau encara, doncs potser la deixo per la setmana que ve. I, bueno, igual que planifiquem els nostres matins a casa per arribar a l'hora a la feina i prendre el cafè, dutxar-nos i fer tot el que hem de fer, doncs això és el mateix.
Però sobretot, una cosa que també treu molta energia i moltes vegades distorsiona l'agenda és, i ho he vist moltes vegades en les sessions, sobretot amb gent que té càrrec, sobretot, que és que tenen que mirar els emails el primer. I diràs, bueno, però és que, clar, és molt important això. Sí, és important, però a vegades no és urgent. Llavors, entrar aquesta primera hora decidit amb una planificació i deixar potser la segona hora per revisar els emails ja és un gran, ja és una gran diferència. Perquè què fem? Ja no entrem en la dinàmica contestar emails, estrès, perquè creiem que tot té que fer-se ja, perquè creiem que tot és urgent i no, potser és important. Llavors, estem a primera hora ja molt, molt agafats, no?, per aquesta energia d'immediatesa, de precipitació, que ens acompanyarà no només tot el dilluns, sinó potser tota la setmana. Llavors, crec que és clau, sobretot, entendre que sí, evidentment, hem de revisar els nostres emails, però jo no ho faria a primera hora, sinó que ho deixaria per la segona o tercera hora. I això he vist una gran diferència. Evidentment, una altra diferència és deixar el mòbil aparcat. O sigui, és un gran lladre d'energia. Evidentment, si treballo amb el mòbil, no. Però si el mòbil està, el meu mòbil personal el tinc sobre la taula de la feina, pot ser també un input constant de distracció, encara que sigui un segon. Què més? Valorar amb qui treballo, els espais de feina, la distància, l'oxigen, com dic jo, entre els companys, per poder fer del teu espai de feina un sistema productiu, una taula neta, tot ben organitzat, un espai segur per tu. Claríssim. On realment què és meu i què no és meu, allò que no és meu, donar-li a la persona que li pertoca, perquè moltes vegades, sobretot en feines on hi ha un equip, a vegades els papers passen d'una taula a una altra, costa a vegades gestionar perquè deixem allà les carpetes. Llavors seria buscar un ordre dintre de que cadascú té el seu ordre. Això, Joana, no sé què dir-te. No, jo sóc molt desordenat, però jo m'hi entenc. Tu compres aquesta història? Tu compres aquesta forma de viure, de dir no? Depèn. He vist això com una gran excusa per gent molt poc proactiva i també he vist que hi ha gent que realment té un ordre dintre del seu caos. Però sempre que no molesti a ningú. Clar. O sigui, si tu a casa teva tens la casa feta, jo què sé, un caos, com he dit abans, és perfecte. O sigui, és casa teva i si tu allà doncs, t'hi trobes a gust, però en un espai de feina on tu comparteixes l'espai amb altres persones, té que haver-hi una mena de civisme. I encara que tu tinguis un desordre en el teu ordre, sí, pot haver-hi aquest 20%, però no seria tot el 100%. Yeah. M'entens? Llavors sí que aquella persona potser té que fer algun gest per intentar canviar algun hàbit. Perquè al final canviar hàbits és una cosa que fem durant la vida que no costa tant si es fa amb una planificació i la productivitat i els hàbits van de la mà. Van de la mà. Les persones més productives no són les persones que tenen aquesta capacitat així perquè els hi ha vingut del cel. Són persones que tenen una funcionalitat molt clara en els seus hàbits diaris i després perquè dominen el rol, és a dir, tenen molt clar quan estan a la feina, en quin rol estan, quin és el marc d'actuació dintre d'aquest rol, què entra, què no entra, què els hi toca, què no els hi pertoca. Llavors, a partir d'aquí, agenden amb molta efectivitat i després, quan surten del rol de la feina, se'n van a un altre rol, que també, segurament, són molt productius, no? És que, no sé si m'ho compraràs, però no vol dir que una jornada laboral de 8 hores, si estàs les 8 hores treballant, potser no ets productiu. Clar, és que a vegades, fins i tot una jornada laboral més curta de temps, pots arribar a ser més productiu. Bueno, hi ha estudis que demostren que jornades més curtes són més productives que jornades llargues. Jo no estic convençut. Hi ha molta distracció i moltes fugues d'energia. I després perquè tu dones tot en aquell temps. Estàs motivat, estàs entregat i estàs concentrat. Tens molt de focus, perquè evidentment saps que després tens molt més jornada per fer les teves coses. Això és una gran motivació. Sàpiguer que després també disposes de més temps per tu. Tu creus que aquest seria el camí? Sí. Sí? Tu compres més aquest sistema de treball, sí, però, de concentrar més
focalitzar l'atenció, sí. Bueno, tot veure, i que no siguin les hores. Aquesta és la meva opinió, però jo crec que sí, que de 8 es poden passar 6 hores, fins i tot es pot donar a escollir. Hi ha gent que li agrada treballar un dissabte, per exemple, per anar més oxigenada durant la setmana, però que li costa molt els 5 dies treballar, doncs, 8 que són 9 moltes vegades, no? Sí, sí, sí. I llavors després el que t'emportes a casa, perquè molta gent, com que no està molt conscient de que treballa en un rol professional i segons la responsabilitat de cada feina, a casa continua treballant, encara que sigui mentalment donant-li voltes. Llavors, bueno, la reflexió seria, primer, quines eines necessito per gestionar tot això des del meu propi benestar, com implantar una productivitat molt millor i a partir d'aquí el que el sistema després proposa, no? Que evidentment aquí no tenim cap control. Sí que és veritat que podria ser, crec que un gran avanç, treballar per objectius, ho tinc claríssim, s'ha demostrat que la gent està molt més compromesa, molt més tranquil·la treballant amb un pla d'acció clar, medible i realista, i després potenciar la productivitat, potser doncs això, disminuint les hores laborals i fent un altre model laboral, que també crec que s'està començant a moure històries molt diferents. Jo parlo amb molts empresaris i molts comerços i ja s'estan implantant idees molt noves, no? Jo és el que volia comentar. De quina forma... És una pregunta difícil, molt difícil de respondre. Però de quina forma s'avalua la productivitat? Perquè moltes vegades tenim la percepció de que realment no sabem, doncs, avaluar, mesurar... Si en el resultat. En el resultat. Claríssimament. Tu tens que tenir un marcador. Per exemple, si tu tens un objectiu i tens que assolir l'objectiu el divendres, abans de que arribi el cap de setmana, el teu marcador, doncs, potser tindria que estar divendres al matí. Què és un marcador? Bueno, una canxa de bàsquet, ¿vale? Per exemple, el marcador és aquella pantalla on surten els punts, no? Resultat. Sí, resultat. Pues allà tu dir, bueno, pues faré una, jo que sé, una reflexió a mi mateix, validaré si he arribat com jo voldria, si he aconseguit assolir el que volia i tenir aquest marcador molt clar. A vegades en un equip el marcador és una reunió on es valida realment si s'ha arribat als objectius de la setmana o del mes. Llavors, quan ho fem individualment, doncs és un espai íntim amb tu, molt honest, perquè ens autoenganyem contínuament. Vale, és que no he arribat perquè, jo, és que aquesta setmana no me trobava bé, és que feia molta calor, és que no anava l'aparato d'aire condicionat de la feina, és que el meu jefe estava molt reactiu. Bueno, sempre tenim aquestes excuses i ens agrada molt tirar les pilotes fora, però al final la productivitat com, és algo que una vegada que implantes una metodologia ho veus bé perquè també a casa la implantes. Vull dir, al final abarca més àmbits de la teva vida i llavors aquí tens aquesta mirada en el resultat de dir, ostres, jo abans trigava molt més en fer el dinar o en netejar la casa i veus que realment has implantat estratègies, no? Que és una altra paraula que va molt lligada a la productivitat, crear estratègies funcionals. Doncs recordeu que us podeu posar en contacte amb la Joana Coll a través del seu perfil d'Instagram. És superfàcil, prenar una nota, és @joanacollcoach. I si voleu una comunicació més directa, la podeu trucar al número de telèfon mòbil 671-500-610. Repeteixo, 671-500-610. Mira, 15 minuts clavats, no arriba gaire bé, però hem estat, jo crec, molt, molt productius per intentar, doncs, animar la nostra audiència a que siguin, doncs, una mica més, no sé, curosos, més reflexius a l'hora de dir, doncs, mira, per amb aquests petits gestos... Edu, que cadascú agafi el que necessiti. Ja saps que al final és la idea, no? De lo que diem, doncs que cadascú agafi aquella pinzellada que potser li servirà a la seva vida. Totalment d'acord. Joana, gràcies. Una abraçada. Ciao.